Els pressupostos per al 2017 de l'Ajuntament de Sant Feliu de Pallerols inclouran una partida d'entre 6.000 i 8.000 euros per l'auditoria sobre la comptabilitat municipal. D'aquesta manera, l'equip de govern vol desmentir les acusacions de l'oposició i demostrar que els comptes s'han portat de manera adequada. Farem una auditoria perquè es demostri la realitat al poble de Sant Feliu, la situació real de l'Ajuntament de Sant Feliu, i que també jo llavors me pugui sentir realment amb el que ha sortit. Benvinguts a les notícies. Els pressupostos de Sant Feliu de Pallerols també preveuen inversions per a la primera fase del Centre de Serveis per la Gent Gran, l'adequació de l'accessibilitat a la piscina i les obres a l'escala del Castell d'Hostoles. D'altra banda, el patronat de la Fundació Garrotxa Líder ha dissolt l'ENS després de 20 anys promovent el desenvolupament sostenible a la Garrotxa i el Collsa Cabra. El traspàs de la gestió dels fons líders a l'Associació Supracomarcal Adrinoc i la creació de l'agència Dinàmic ha fet necessària la dissolució. La Fundació ha repartit a través de la iniciativa Líder Plus més de 3.300.000 euros en concepte d'ajuts durant 20 anys, generant una inversió de més de 10 milions i propiciant la creació de 160 nous llocs de treball. I el grup Garrotxí Teràpia de Xoc posarà fi a una dècada d'història amb el concert que oferirà demà a les 8 del vespre al Teatre Principal d'Olot. És el fi d'una etapa. El concert fa dies que ha exhaurit les entrades. I en esports, l'Olot, líder del grup 5 de tercera, visitarà diumenge el camp d'un dels aspirants a l'ascens, el Vilafranca. Després d'un punt aconseguit contra el Peralada, segon classificat, els de Ramon Maria Calderer volen tornar al camí de la victòria i deixar el Vilafranca, que és tercer, a 8 punts. A mitjans d'aquest any, l'equip de govern de Sant Feliu de Pallerols va anunciar que encarregaria una auditoria per demostrar que els comptes de l'Ajuntament s'han portat de forma adequada. Ara aquesta auditoria compta amb una partida d'entre 6.000 i 8.000 euros per als pressupostos que es presentaran per la seva aprovació de cara al 2017 i que s'aprovaran a finals del mes. L'any que ve també es tirarà endavant la reforma del Centre de Serveis per la Gent Gran i es faran millores a la piscina i al Castell d'Hostoles. El pressupost del 2017 de Sant Feliu de Pallerols inclourà una partida d'entre 6 i 8.000 euros per la realització de l'auditoria sobre la comptabilitat municipal. D'aquesta manera, l'equip de govern vol demostrar que els comptes s'han portat de manera adequada. Nosaltres sempre hem dit que a una casa com treballa, algun error hi pot haver, error però administratiu, no els errors que ells intenten treveure, que hem estat uns lladres i que ens han acusat dels lladres. Nosaltres el que vam dir és farem una auditoria perquè es demostri la realitat al poble de Sant Feliu, la situació real de l'Ajuntament de Sant Feliu, i que també jo llavors me pugui sentir realment amb el que ha sortit. El que passa que sí que és veritat que en el moment que ho vàrem decidir, a la realitat ho hem demorat una mica, bàsicament perquè estàvem en el moment que ho vam decidir a mig any i vam dir no, si esperem a final d'any ho podem posar en el pressupost que ve i ens estudiem de, i podem tenir una mica d'allò. Per tant, en el pressupost previndrà aquesta partida per l'auditoria. Amb l'auditoria es volen desmentir les acusacions reiterades de l'oposició, que assegura haver detectat irregularitats amb ingressos que no s'han comptabilitzat o l'ocultació dels interessos de demora derivats d'una sanció d'Hisenda per la urbanització del Pla de Bastons. Pel que fa al Pla de Bastons, la querella presentada contra l'alcalde, el tinent d'alcalde, el secretari municipal i dos arquitectes fa gairebé dos anys encara no s'ha resolt. L'alcalde de Sant Feliu de Pallerols, Joan Casas, es declara molt afectat personal i professionalment a nivell polític per la querella rebuda durant l'anterior mandat i ha començat a moure fils per activar alguna llei a nivell català o del Ministeri de Justícia que permeti demanar responsabilitats quan s'han interposat denúncies, segons diu, amb l'objectiu de perjudicar a les persones professional i personalment. En el moment que calgui, evidentment, que crec que serà així, es puguin demanar responsabilitats a qui sigui i de la manera que sigui. No pot ser que una persona te tiri un tiro que te faci mal familiarment, que te faci mal professionalment. Jo he estat atacat amb tots els extrems, amb tots, amb tots. I l'única cosa que he fet jo ha sigut treballar pel meu poble des del meu vessant. D'aquí a voler fer mal professionalment, personalment i familiarment,
com ha passat aquí per part d'algunes persones i d'algunes que els donen suport, llavors això no... Jo lluitaré perquè això no sigui així. En aquest sentit, Casas ja s'ha reunit amb membres del Defensor del Poble, amb representants del Ministeri de Justícia i té pendent citar-se amb representants de la Generalitat de Catalunya. Més enllà de l'auditoria, el pressupost de Sant Feliu de Pallerols també inclou partides per a la posada en marxa del Centre de Serveis per a la Gent Gran. Una altra gran inversió que s'iniciarà aquest 2017 són les millores en la piscina. Per l'any que ve es preveu una dotació d'entre 80 i 90.000 euros per adequar l'accessibilitat a aquest equipament. El tercer gran projecte són les obres de l'escala del Castell d'Hostoles, una actuació prevista en uns 25.000 euros que es començarà a executar en poques setmanes. El patronat de la Fundació Garrotxa Líder ha dissolt l'ENS després de 20 anys promovent el desenvolupament sostenible a la Garrotxa i al Collsacabra. El traspàs de la gestió dels fons Líder a l'Associació Supracomarcal Adrinoc i la creació, d'altra banda, de l'agència Dinàmic ha fet necessària la dissolució. La Fundació ha repartit a través de la iniciativa Líder Plus més de 3.300.000 euros en concepte d'ajuts, generant una inversió de més de 10 milions i propiciant la creació de 160 nous llocs de treball. El patronat de la Fundació Garrotxa Líder ha aprovat l'extinció de l'ENS al registre de fundacions després de 20 anys lligant el creixement econòmic i social de la Garrotxa i el Collsacabra a criteris de sostenibilitat. La dissolució de la Fundació és la conclusió lògica d'un procés que va començar el 2009, després que les autoritats europees van traspassar la gestió dels fons Líder a Adrinoc, l'Associació per al Desenvolupament Rural Integral de la Zona Nord-Occidental de Catalunya, i després de la creació de Dinàmic, l'Agència d'Innovació i Desenvolupament de la Garrotxa, que ha optimitzat la gestió i l'impuls de la sostenibilitat a la Garrotxa. La Fundació Garrotxa Líder va néixer el 1996. Durant aquest temps ha impulsat la creació d'Itinerània i la del Codi de Gestió Sostenible, amb què ha contribuït a implantar i ampliar la responsabilitat social a les empreses. Ha impulsat projectes com Territoris Sostenibles i ha acompanyat les empreses turístiques per ser acreditades amb la Carta Europea de Turisme Sostenible. La Fundació ha recollit premis europeus com el Forètica a la Responsabilitat Social i ha presidit l'Associació de la Marca de Qualitat Territorial Europea. A través de la iniciativa comunitària Líder Plus, la Fundació Líder va contribuir a la millora de la qualitat integral de les empreses de la Garrotxa i el Collsacabra. Va liderar unes 140 propostes de desenvolupament en diferents àmbits de valorització de productes locals agraris i de conservació del patrimoni natural. Ha donat llum verd a 55 iniciatives privades d'inversió i 3 projectes de cooperació. Líder Plus va repartir un total de 3.300.000 euros en concepte d'ajuts, generant una inversió total en tot el territori de més de 10 milions d'euros i propiciant la creació de 160 nous llocs de treball. Recordaran com fa algunes setmanes la regidoria d'ocupació de l'Ajuntament d'Olot va impulsar la jornada Ocupació en Xarxa. Convidava professionals especialitzats de la Garrotxa que treballen fora de la comarca a tornar i integrar-se en el projecte d'empreses garrotxines demandants dels seus serveis. Les empreses de la comarca estan protagonitzant una demanda creixent de professionalitats, de professionals especialitzats. I a resultes d'això, i segons Turisme Garrotxa, està havent un volum creixent de professionals, fins i tot no garrotxins, que estan arribant a les empreses de la comarca. Per facilitar la seva acollida a la Garrotxa, s'ha engegat el projecte Welcome Garrotxa. A proposta del Cercle Aurem Garrotxa i amb la participació de Turisme Garrotxa i l'Ajuntament d'Olot, s'ha posat en marxa el projecte Welcome Garrotxa, un servei adreçat a facilitar la integració del volum creixent de professionals que arriben a empreses de la Garrotxa per cobrir llocs de treball especialitzats. L'objectiu de Welcome Garrotxa és posar a l'abast, d'una manera agrupada i organitzada, la informació sobre tota una sèrie de recursos d'interès per persones que acaben d'arribar a la comarca i no tenen cap vincle previ amb el territori. La primera ha estat l'edició d'una guia que aglutina els serveis més rellevants de la comarca, a més de telèfons d'interès, equipaments municipals i agenda d'activitats. La guia es pot trobar en format imprès i també es pot consultar i descarregar a través dels webs d'Euram i de Turisme Garrotxa. La segona acció del projecte d'acolliment va encaminada a oferir un servei més personalitzat, mitjançant un assessorament individual als interessats. El personal de l'Oficina de Turisme d'Olot ajudarà els nous treballadors especialitzats que arriben a la comarca a conèixer i aprofundir en temes relacionats amb el turisme, la cultura, l'economia i altres aspectes rellevants de la comarca.
La sol·licitud d'aquest assessorament es podrà realitzar a través de les pròpies empreses interessades. La darrera acció consta de diferents propostes d'activitats lúdiques que s'aniran programant. L'empresa fundada a la Garrotxa, Simon, i que manté una planta a Olot, principal fabricant de material elèctric, a més de creadora de solucions de tecnologia per a entorns domèstics i professionals, ha estat guardonada amb el Premi Àster a la trajectòria empresarial, Grans Empreses, que concedeix l'Escola de Negocis ESIC. Lluís Simon, expresident de Simon Holding, va recollir el Premi al Teatre Nacional de Catalunya. En el seu discurs va recordar els orígens de la companyia, que va passar de ser un petit taller familiar a un gran holding internacional. També va recordar la destacada aportació dels seus fundadors i treballadors al llarg de 100 anys d'història. Simon també va voler reconèixer el treball de l'Escola de Negocis ESIC en la formació dels futurs professionals a les empreses. I ahir al migdia, un apunt, un succés, una furgoneta va incendiar-se a Olot sense cap motiu aparent. S'investiguen les causes que podrien haver causat l'incendi, que es va produir mentre la furgoneta estava estacionada entre els carrers Pintor Domenge i Bisbe Serra d'Olot i va deixar aquestes imatges espectaculars. L'incident no va causar cap ferit. Ha arribat el moment de fer una pausa. A la tornada obrirem la plana esportiva per explicar-los la darrera hora de l'Olot, que juga al camp del Vilafranca aquest diumenge. Els de Ramon Maria Calderer tenen l'oportunitat de deixar a 8 punts els de l'Alt Penedès. A més, descobrirem la nova decoració nadalenca dels establiments Becrec, feta pels alumnes de l'Escola Joan 23 d'Olot. Tornem en uns minuts. Fins ara. Unió Esportiva Olot visitarà diumenge el camp d'un dels aspirants a l'ascens, com és el Vilafranca. Ho farà després d'aconseguir un empat, un positiu empat, davant el Peralada a l'estadi municipal d'Olot. Els de Ramon Maria Calderer volen tornar al camí de la victòria i de pas deixar el Vilafranca, que és tercer, a 8 punts. La Unió Esportiva Olot de Ramon Maria Calderer afrontarà per primer cop en pràcticament 2 mesos un partit sense venir d'una victòria. Ho farà davant el Vilafranca després de treure un empat contra el Peralada que sap a victòria. I és que els olotins van patir de valent en la primera part del partit que els enfrontava davant del segon classificat. En la segona, però, van reaccionar i van ser capaços d'aconseguir l'empat. És per això i per la trajectòria clarament ascendent del Vilafranca que Ramon Maria Calderer no es refia de cara al diumenge. I pensar ja, efectivament, amb tot un Vilafranca que els partits que li he vist, la veritat és que ha estat francament bé. M'agrada que ara ve d'empatar contra el Castelldefels, però no vol dir res. És un equip que té un atac rapidíssim i contres ràpides, jugadors molt interessants, com ja tots sabem, i que, bueno, un equip que si li dones espais i les vigilàncies defensives no estàs atent, et poden fer molt de mal. L'atreviment de la primera part contra el Peralada, en la que l'Olot va sortir amb 2 jugadors ofensius en el doble pivot, ha servit d'aprenentatge pels olotins. Crec que aquest partit contra el Peralada, doncs, que ens va ensenyar algunes coses pel present i pel futur, doncs es pot anar bé a Vilafranca. De fet, doncs, bueno, hi haurà jugadors, ja ho vaig dir, és que cada setmana és el mateix, anem canviant i la proposta que farem tornarà a ser una proposta ofensiva, perquè és la senyal d'identitat que té aquest equip, però sí, potser una mica més d'equilibri tàctic. El Vilafranca és el tercer en discòrdia, un conjunt que té molt perill amb espais per la velocitat i qualitat en el desplaçament dels seus futbolistes. És molt bon equip, ho té molt clar, un bon entrenador, un que molt bé, la seva manera senzilla d'expressar doncs, el que expressa i el seu futbol, i amb jugadors d'una qualitat, té per línies, a part que no sé si Miguel Ramos estarà bé o no estarà bé per jugar, té un gran porter, un dels millors de la categoria, té un Joan Castillo, que jo l'he tingut al Gavà, l'he tingut al Badalona, que encara amb la seva edat està fent molt de mal amb estratègies sobretot i amb desplaçaments. Bueno, tengut mal al mig del camp, Josep Díez, bueno, el Josu, que és un extrem boníssim, i aquest dic, que és que l'Adai, el Santi Triguero, que malgrat l'edat doncs és un home que pot sortir 20 minuts, 25 minuts i pot fer mal amb aquesta capacitat golejadora, i sobretot amb Víctor Oribe, que és un jugador d'una qualitat que no sé què és el que fa jugant a tercera divisió.
En l'apartat de baixes, Albert Blázquez i Xavi Ginar són dubte de cara al partit, ja que arrastren molèsties degut al mal estat del terreny de joc el passat diumenge. De totes maneres, s'espera que els dos jugadors estiguin disponibles per Calderer. El tècnic de l'Olot va aprofitar per dedicar unes paraules als jugadors brasilers del Chapecoense que van patir un accident d'avió el passat dilluns. Farem un minut de silenci doncs, bueno, per sentiment i per recolzar doncs, els seus familiars que malauradament han mort. No? I, bueno, i simplement doncs, la vida continua, però són moments durs i tal, i ser esportistes i futbolistes l'únic que podem fer és estar al costat d'ells. Bé, el partit entre la Unió Esportiva Olot i el Vilafranca el podran veure diumenge en directe a Olot Televisió. La retransmissió començarà a 4:45 d'una del migdia. Aquest diumenge, Vilafranca Olot, partidàs a Futbol en Joc. La temporada passada el Vilafranca va fer play-off i va somiar sense premi en l'ascens a segona B. L'Olot, en canvi, va jugar a segona B, va perdre la categoria i només pensa a tornar-hi. El camí més ràpid per tots dos serà quedar primers i aquest és l'objectiu pel qual lluitaran. Diumenge al migdia, Vilafranca Olot a la teva televisió de proximitat. Aquest curs, el bàsquet escolar comarcal, passa a formar part d'Esportsà, un programa de valors de l'esport escolar a la Garrotxa. La iniciativa neix amb l'objectiu de puntuar l'esport en base a valors i fomentar un model de competició que tingui en compte altres elements, més enllà del resultat. Esportsà, el programa de valors de l'esport escolar de la Garrotxa, neix enguany posant-se en marxa amb el bàsquet comarcal. Aquesta iniciativa vol fomentar un model de competició que tingui en compte altres elements, més enllà del resultat. Des d'aquest cap de setmana es posa en funcionament amb les categories premini i mini de bàsquet i la intenció és desplegar-lo al futbol 7 el curs que ve. Fomentar un model de competició diferent al que estem acostumats, que tingui molts altres elements, més enllà del resultat, segons el qual es puntuen els partits i en el qual el resultat només té un màxim de 3 punts. Si s'empata, obtens 2 punts i si tens un mal dia, que en diem nosaltres, obtens 1 punt. Per tant, els 7 punts restants fins als 10 són tots a partir de valors, de comportaments, de conductes, de puntualitat, de targetes verdes. Així, en funció del resultat, es poden sumar fins a 3 punts dels 10 possibles. El dinamitzador de joc o àrbitre valorarà el comportament dels tècnics i la grada amb 2 punts. El tècnic de cada equip podrà puntuar amb un punt el comportament de l'entrenador i els jugadors rivals. El tutor de grada, un pare, mare o familiar, valorarà el comportament de l'afició amb un punt. El públic també podrà donar un punt valorant el comportament dels jugadors a través d'una aplicació mòbil o una pàgina web. I finalment es podran sumar els punts verds que atorgui el dinamitzador de joc. La targeta verda és una de les novetats, és un reforç positiu. No hi ha targetes grogues, no hi ha targetes vermelles, a diferència d'altres esports. Aquí només hi ha la targeta verda per aquelles conductes que cal reforçar, que cal premiar. Tant pot ser individual com col·lectiu i l'àrbitre o el tutor de joc pot en qualsevol moment del partit senyalitzar targeta verda amb un esportista, amb un equip, amb un entrenador o al públic i això li suma un punt del total de 10. Tothom es queixa de que l'esport moltes vegades no és prou educatiu, doncs ara demanem la implicació de totes les famílies i dels entrenadors i de tothom, que és una bona oportunitat per demostrar aquesta voluntat de fer l'esport més educatiu, sobretot l'esport escolar. Així, a final de temporada, els 3 equips amb major puntuació seran premiats amb material esportiu i els clubs amb més punts verds podran assistir a la gala de valors de Jocs Empòrion. La iniciativa s'ha impulsat des de l'Institut Municipal d'Educació i Joventut, l'Institut Municipal d'Esports i Lleure d'Olot, el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa i el Consell Esportiu de la Garrotxa. L'any passat es va fer una prova pilot a final de temporada que va donar bons resultats. El grup Garrotxí Teràpia de Xoc posarà fi a una etapa de 10 anys amb el concert que oferirà demà a les 8 del vespre al Teatre Principal d'Olot. El concert, que podran veure per Olot Televisió, comptarà amb tots els èxits del grup i moltes sorpreses. I fa dies que ha exhaurit les entrades. Va ser l'estiu del 2006 quan en Ferran Massagú, que ja cantava amb un grup d'amics, i en Jaume Socarrats, que tocava la guitarra, es trobaven per cantar i tocar plegats alguns temes amb guitarra acústica i veu. Però aquestes trobades van donar peu a alguna cosa més i van començar a compondre melodies que amb el temps van prendre forma fins a convertir-se en cançons com Carla o Sense tu, que s'ha convertit en un himne pel grup. En Gerard López es va incorporar quan només tenia 13 anys i poques setmanes després ho va fer el baixista olotí Albert Parés.
Com tot grup, sempre hi ha una primera actuació i va ser a la Festa d'Estudiants de Sant Tomàs. Un 15 d'agost de 2006, els Teràpia van presentar la cançó Sense tu al concurs Cançó de Salitja i van ser votats pel públic amb el Premi Popular. L'any 2008 publiquen Escapa't amb mi i guanyen el Premi Enderroc al millor grup revelació i fan diversos concerts on destaca l'aparició al Senglar Rock. Dos anys després, el 2010, publiquen el treball Tota la nit. L'experiència del seu anterior disc va fer possible que tinguessin un bon grup de seguidors, sobretot adolescents, i una presència molt important a les xarxes socials i als canals d'internet. Aquell any també van participar activament en Olot Televisió. La cadena va ser l'encarregada de gravar un dels videoclips del disc. De fet, Olot Televisió ha donat suport al grup des dels seus inicis. Immersos en composicions de les cançons i creant un espectacle per a teatres, els Teràpia de Xoc estrenen a Olot un espectacle anomenat Teràpia en companyia, amb les col·laboracions musicals del pianista Edgar Basiana i la cantant Paula Arbós, així com el cor juvenil Gaia d'Olot, amb una vintena de veus femenines a l'escenari, sota la direcció artística de Josep Maria Reixac. És de nit, és tot fosc, estic sol. L'any 2011 va ser la consolidació del grup. La cançó Sense tu va tenir molta repercussió gràcies a formar part de la banda sonora de la sèrie de TV3 Polseres Vermelles. Sense tu, jo no puc, sense... El clip del tema va superar el milió de visites al portal YouTube, una xifra que fins llavors no havia aconseguit cap grup en català. Després de la gira del seu tercer disc, Que mai no pari, l'any 2013, el guitarrista Jaume Socarrats deixa la banda i el substitueix l'osonenc Guillem Soler. El 2015 presenten el quart treball, 100.000 històries, amb 13 cançons i gravat amb el productor olotí Marc Usano, que ja havia produït els dos primers discos. Aquest any els Teràpia de Xoc celebren 10 anys de la seva formació i han aprofitat l'efemèride per fer un disc recopilació amb les cançons més conegudes dels quatre anteriors. El treball ha anat acompanyat d'una gira que va començar a l'abril i acaba demà, amb un concert únic al Teatre Principal d'Olot i que s'emetrà en directe per les televisions adherides a la xarxa. Els establiments de Bécrec compten des d'aquest matí i com cada any amb una decoració especial. Es tracta d'un pessebre i un arbre de Nadal que han fet els alumnes de l'escola Joan 23, que a més tindran l'oportunitat de dinar en un dels establiments de Bécrec el pròxim 14 de desembre. El Nadal és una època de l'any especial i cada any ho és més per als nois i noies de l'escola Joan 23 d'Olot. Ells són els encarregats de decorar els establiments de Bécrec de la capital garrotxina. Aquesta idea va sortir fa molts anys de fer una acció social a la ciutat. Recordo que els primers anys els alumnes anaven al cinema al dematí, que els hi feien una pel·lícula, després venien a muntar el pessebre i després venien a dinar al Bécrec. Estan superencantats de fer-ho i la veritat és que ja és una cosa que ja és innegociable. És ja una tradició que cada Nadal la decoració als Bécrec estigui feta per aquests nois i noies de diferents edats que, a més, gaudiran d'un dinar a un dels establiments de la cadena. Amb pedres del riu, les nenes les han pintat i han fet també una altra decoració pel pessebre. Bueno, altres coses com bales de palla, han fet un hortet, hi ha un estany petit, una dona que renta, han fet totes les peces. I després el Bécrec de la Solfa han fet com un arbre que està fet de palets,
Ells també l'han pintat i han posat lletres en diferents idiomes, que significa Bon Nadal, bones festes. Enguany els Vicrec estaran decorats amb un pessebre fet amb pedres agafades del riu i pintades pels alumnes, a més d'un arbre fet de palets. Han pintat un arbre de Nadal i hi ha idioma de cara país. Els dos establiments decorats són els de Plaça Clarà i els de la Solfa. La situació del temps està marcada per l'estabilitat. Segons el servei meteorolot.com, la situació es mantindrà com fins ara, amb glaçades que es repetiran al matí i màximes que s'enfilaran fins als 15 o els 16 graus. De cara al cap de setmana, dissabte, repetirem bonança, tot i que es començaran a entreveure els primers canvis amb l'arribada de núvols alts. Diumenge s'espera un dia gris i fresc, amb possibilitats d'algun plugim de caràcter local de matinada. El nostre home del temps, en Roger Soler, els ampliarà aquest pronòstic en uns minuts. Ara és el moment de repassar els temes més destacats de l'edició. Els pressupostos pel 2017 de l'Ajuntament de Sant Feliu de Pallerols inclouran una partida d'entre 6.000 i 8.000 euros per l'auditoria sobre la comptabilitat municipal. D'aquesta manera, l'equip de govern vol desmentir les acusacions de l'oposició i demostrar que els comptes s'han portat de manera adequada. El patronat de la Fundació Garrotxa Lídera dissol l'ENS després de 20 anys promovent el desenvolupament sostenible a la Garrotxa i al Coll Sacabra. El traspàs de la gestió dels fons lidera l'Associació Supracomarcal Adrinoc i la creació de l'Agència Dinàmic ha fet necessària la dissolució. El grup Garrotxí Teràpia de Xoc posarà fi a una etapa de 10 anys amb el concert que oferirà demà a les 8 del vespre al Teatre Principal d'Olot. El concert fa dies que ha exhaurit les entrades. La Unió Esportiva Olot visitarà el camp d'un dels aspirants a l'ascens, el Vilafranca. Després d'un punt aconseguit contra el Peralada, segon classificat, els de Ramon Maria Calderer volen tornar al camí de la victòria i deixar el Vilafranca, que és tercer, a 8 punts. Si volen conèixer què passa a la Garrotxa minut a minut, estiguin atents a les nostres xarxes socials Facebook i Twitter, així com al web olot.tv. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Bon cap de setmana. Adéu-siau. Hola, què tal, com estan? Molt bon divendres. Estem molt atents de l'evolució de la situació meteorològica de cara als pròxims dies. Tenim un avanç de pronòstic especial preparat per aquest pont, o millor dit, per aquest aqüeducte de la Puríssima i de la Constitució, que el podríem definir amb força variabilitat i amb dies de tot. Els que els agradi sol tindrem dies de sol, qui vulgui pluja també tindrem dies o moments de precipitacions i qui vulgui núvols o ambient gris també tindrem dies de boira i d'ambient gris. Comencem amb aquesta imatge fantàstica, serra transversal vestida de tardor i amb aquest aspecte blavós del cel, aquest cel clar, aquest cel blau que està marcant aquest divendres a bona part de la comarca. Imatge que ens capta amb el Sierra Badosa. Segona fotografia que ens ensenya en Jordi Ariza des del volcà de Santa Magdalena, mirant cap a l'Alt Empordà, també estabilitat, cel totalment ras, pràcticament ni un núvol i també paisatges de tardor per tot arreu. Abans d'entrar en matèria i abans d'entrar al gra, volem repassar ràpidament com ha estat meteorològicament parlant aquest mes de novembre aquí a la Garrotxa. Ja coneixem les dades del Servei Meteorològic de Catalunya que elabora els mapes i nosaltres ho extrapolem a la Garrotxa. Observin, el mapa de l'esquerra mostra l'anomalia de temperatures. Aquests colors blancs de la nostra comarca vol dir que ha estat normal respecte a la mitjana. No ha fet un fred excepcional, però tampoc ha fet més calor del que hauria d'haver fet. I pel que fa a precipitacions, amb distribució diferent en funció del municipi. A la Vall de Bianya, a Riudaura, a la Vall d'en Bas, a les Preses, a la Plana d'Olot, a Sant Joan les Fonts, a la Canya, a la Pinya i punts de l'Alta Garrotxa, ha plogut una mica més del que seria normal, un 10 o un 20% més. En canvi, cap a la Vall de Llémena, la Vall d'Hostoles i Maià de Montcal, per tant l'extrem sud-est, tocant amb el Pla de l'Estany i el Gironès, ha sigut lleugerament més sec del que seria normal. Però estem parlant de matisos. Podríem dir o qualificar que el mes de novembre en conjunt en global ha plogut el que hauria d'haver plogut, quantitats que ronden de mitjana els 100 litres per metre quadrat.
què ha de passar de cara a les pròximes hores? Comencem per aquest cap de setmana, que ho tenim una mica més clar. Diumenge s'inestabilitza la situació meteorològica i augmenta el risc de pluja de cara al vespre nit, que s'extendrà de cara a dilluns. De moment, demà no. No agafin el paraigua, però sí que tindrem una jornada de núvols i clarianes, de cel variable, o com a mínim de cel entre poc ennuvolat i variable, amb forces estones de sol i amb el permís de més boires que es formaran que no pas aquests darrers dies. Boires a les valls i fondalades poden ser una mica més gruixudes i boires vessant per la serra transversal. Temperatures mínimes que poden baixar una mica més, així doncs, les gebrades tornaran a ser les protagonistes, valors de 0 a 4 graus sota 0 a la vall de Bian i ambient molt fred, plenament hivernal a primeres hores de matí, i les màximes poden repuntar una mica cap avall, valors en tot cas de 12 a 15 graus a les hores centrals de la jornada. El que dèiem, diumenge augmenten els núvols i s'incrementa lleugeríssimament la inestabilitat, que es farà més evident de cara a les acaballes del diumenge. Durant bona part de la jornada, cel gris, i la probabilitat més alta que el cel estigui tapat és a prop de la serra transversal, a Riudaura, a la vall de Bianya, a la vall d'en Bas, a Sant Feliu de Pallerols, les planes d'Hostoles, les Preses i també la vall de Llémena. Núvols molt compactes i molta boira a les muntanyes, el Far, la Salut, Puigcercalm, Serra de Llancers, Coll de Canes, Coll de Santigosa, Coll de Capsacosta, molts núvols i molta boira en aquests sectors, que pot ser pixanera puntualment. I també es pot escapar algun ruixat irregular al llarg del dia, més probable cap a la vall del Bac, cap a Beget o punts de l'Alta Garrotxa, zones deshabitades, no es descarta alguna gotellada. I no es descarta del tot la possibilitat que hi puguin haver algunes clarianes entremig, però en general predominaran els núvols força compactes, força abundants, pendents, a Besalú estan pendents de la pluja per la fira de la Ratafia. Doncs bé, sembla que de cara al vespre nit, com dèiem, la pluja podria guanyar intensitat, probabilitat i també extensió geogràfica. A la resta de comarques de Girona, dissabte, de tranquil·litat a l'espera de la massa de núvols de cara a diumenge. De moment, alguns núvols baixos, núvols i clarianes, però en general predomini de les grans clarianes. Cel enterbolint-se a la tarda vespre per la Cerdanya, Ripollès, comarca d'Osona, a causa de la massa de núvols que arriba des de l'interior de la península Ibèrica, però independentment poden aparèixer alguns núvols, alguns moments de nuvolositat variable a l'Alt Empordà, al Baix Empordà, també en punts del sud de la Costa Brava, però són núvols poc desenvolupats i poc eficients pel que fa a precipitacions. Ara sí, abans de pronòstic de cara als pròxims dies, que és doble per explicar aquest aqüeducte de la Puríssima i de la Constitució, marcat per aquesta variabilitat que els estàvem explicant. Observin dilluns aquesta massa de núvols. De diumenge a dilluns serà més productiva i deixarà precipitacions, ruixats i tempestes que poden ser forts i poden ser extensos. Dimarts quedaran restes d'inestabilitat. Dimecres serà una jornada de transició, per tant clarianes, estones de sol, però a l'espera d'una altra massa de núvols que aniran terbolint el cel, aniran nuvolant el cel a mesura que avancin les hores, sobretot a la tarda vespre, perquè dijous tornarà a ser una altra jornada de cel tapat, de molts núvols, però poca precipitació. Dijous no esperem pluja, però sí que el cel estigui gris. Divendres, jornada de transició interfrontal, de clarianes, de núvols prims, de molta bonança i de temperatures màximes més altes, per tornar-se a inestabilitzar el temps de cara al següent cap de setmana, amb ruixats i amb més probabilitat d'algunes precipitacions, amb més núvols i amb un altre descens a les temperatures. Per tant, com veuen, temps pel pont de la Puríssima i la Constitució, per tots els gustos. Ja ho dèiem abans, qui vulgui sol en tindrà, qui vulgui pluja també, qui vulgui boira també, qui vulgui cel tapat també en tindrà dies. Així doncs, trobem que està força ben repartit, oi? Sortim a l'exterior i veiem aquest element blanc, aquests camps gebrats que ens capten Josep Soldevila i la Rita Martínez des de la plana d'Olot. Més fotografies, l'estabilitat i l'absència de vent han permès volar d'aquesta manera el vol de coloms, de globus, aquí la Garrotxa, des d'Olot, fotografia que ens capta en Manel Serra. Les pluges, sobretot de dimarts, dels darrers dies, encara fan que l'aigua del riu Fluvià baixi terrosa, marronosa, fotografia que ens capta el Melcior Badosa des d'Olot, a la capital. Ens desplacem a Vic, la Glòria Frank ens fa notar aquest ambient emboirat i humit a primeres hores del matí. Les boires es poden repetir els pròxims matins a la veïna comarca osonenca. Ens endinsem i ens posem a dintre del volcà de Santa Margarida, fotografia que ens ensenya en Ferran Planella, nuvolositat variable que anirà increscendo de cara a aquest cap de setmana. Demà podem tenir estones de cel variable, d'intervals de núvols, com aquesta altra hora fotografia de Ferran Planella. Última imatge, pendents tothom del temps de cara a diumenge, en què el cel estarà per a més i s'incrementa la possibilitat de precipitacions de cara al vespre nit, quan es faci fosc. Però, en general, bona part de diumenge, malgrat els núvols cada cop més compactes, la pluja respectarà
actes com la Fira de Ratafia de Besalú. Fotografia que ens capta amb Miquel Riu. Nosaltres ens acomiem aquí, sense abans desitjar-los que passin un bon cap de setmana, un bon pont per a aquells que el facin i també un bon aqueducte per a aquells que tinguin la sort que puguin fer tota la setmana, tots aquests 10 dies de festa. Nosaltres serem aquí puntuals, seguint la situació meteorològica dia rere dia. Adéu-siau, fins demà.